A Perpinyà. Fem una estrena i us ho expliquem. Fem espai, si us plau, fem espai, perquè hi ha molts bastoners i moltes bastoneres. Que guapos i ben guapos tots. Mentre feu l'espai us explico. De tot Catalunya. Per la placa internacional. Concretament pel 29è. Pel 29è a placa internacional, que és aquest. I ara em diràs que també fem la música al Pol Ducamp. Sí, i el Pol que el tenim aquí ben vestit, ben arreglat, ben guapo. Sí, eh? És aquest. Aquest noi ha fet la música, va. Una és el que ha escrit la música, el Pol. Però aplaudir-lo com si m'interessés una mica fort. Thank you.
Notes. Ah. Home, molt bé que ho fan. Què faran? Adivinen totes les notes i ara ens anirem a la platja. I ballen d'escut.
Quan torni l'azur, en et desplanin i la primavera.